Pues tot preparat i coses així. Gràcies. I coapetes, no? Cada dia està. L'altre dia me va disparar l'ull. I... No sé, és que no hauria d'haver... No sé si hauria d'haver portat-la. Per? Ah, perquè te molesta la... I do have this. I do have this. Què ho has triat? No deixes triar com a veure. Ai, és la manina, encara no m'havia mirat. Pobrit. A veure, tècnica... Fa bona pinta, vinga, fes-li un traguet. A veure, Ània. Està més bona que Més l'altra. bona, sí, sí. Sempre. A veure. Exacte. Ai, aquesta cançó!